Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui farem un arregla't amb mi. Us ensenyaré el pentinat, el maquillatge i la roba que em posaré avui per sortir, per anar a fer uns encàrrecs, no vaig a fer res especial. És un look pel dia a dia, per anar a treballar, per anar a la universitat o simplement a fer encàrrecs. Així que us deixo amb el vídeo. Normalment començo pels cabells, me'ls acabo de rentar i l'únic que he fet és posar-me espuma. Ara mateix estic utilitzant aquesta del Mercadona. La tinc ja mig gastada, m'agrada bastant, no me'ls deixa excessivament encartronats, deixa algo de moviment, ara encara estan humits, però deixen moviment sense deixar-los molt acartronats, m'agrada. Com que és un maquillatge així pel dia, tampoc no faig moltes correccions, l'únic que vull és veure'm bé, veure'm bona cara. Així que començo tapant petits vermells que tinc amb el supracolor de Kryolan, en el to verd. I simplement me'l poso en granets que m'hagin pogut sortir directament amb la llima dels dits. El següent pas és la base de maquillatge. Provaré ara aquesta, de Kiko. No sé si es veu bé. Provaré avui aquesta, és la 3D Lifting Foundation de Kiko. Té protecció solar 15 i és en el to 01 Peach Rose. És el to més claret, soc molt blanca. I l'aplicaré amb aquesta esponjeta de la marca Make Art. Vaig comprar-la a Beautic. Em poso una miqueta de base a la mà. Llavors, simplement amb l'esponja la vaig agafant i me la vaig aplicant per tota la cara, posant especial atenció al centre de la cara. Sense arrossegar, simplement a petits tocs i difuminant bé el tall aquí al coll, cap a les orelles i el naixement dels cabells, perquè no es vegin talls, no es vegi un efecte màscara. El següent pas seria el corrector. Estic utilitzant aquest de la marca Mary Kay. No sé si es veu gaire la lletra, perquè és un color molt claret. És el corrector en el to beige 1. És una miqueta dens, ja l'estic acabant, va més o menys per aquí. És una miqueta dens, però m'agrada bastant com queda. I l'aplicaré amb aquesta esponjeta, també de la marca Make Art. El següent pas seria el blush, posar una miqueta de color a les galtes. Utilitzaré aquest de Kiko, és de la col·lecció Less is Better, en el to 01. En el to 01 Impalpable Rose, no sé si ho dic bé. És en crema. És un to així rosadet, però molt natural. Agafo una miqueta amb el dit i me'l poso aquí i difumino bé, perquè no quedi molt evident. Quedi més natural. Per mi és important el següent pas, segellar bé el corrector. Utilitzo aquest de Mary Kay. És el Mineral Powder Foundation en el to beige 2. Són uns polvos amb color. No sé si ho veieu aquí, té un to marronós. N'agafo
N'utilitzo molt poquet per acabar de donar una mica de cobertura al corrector, però alguna vegada també l'he utilitzat en lloc de la base de maquillatge per tota la cara i dona un color una mica maco. Ho poso amb aquest pinzell de Real Techniques, és el Setting Brush, i simplement agafo una miqueta i me'l poso per tot el que és el corrector, la part alta del corrector, per acabar de donar una mica de cobertura i segellar el que és el corrector en si. I ja per últim, broncejo una mica la cara. Ara mateix estic utilitzant aquest de Kiko. No sé si es veu bé. És l'Outdoor Bronzer en el to 0 Technical Honey. És de la col·lecció dels Jocs Olímpics que va sortir l'estiu passat. Des de que el vaig comprar, la veritat, crec que me l'he posat, es pot dir, a diari. Té aquest color així marronós. I no sé si s'aprecia, però en realitat aquí baix hi havia el podi olímpic. Ja amb prou feines s'aprecia. El que faig jo és que me'l poso per aquí el pòmul i una mica al front. No molt, no m'agrada que quedi molt evident, però com que soc tan blanqueta, m'agrada donar una miqueta de color. Pel que fa a la cara ja estaria. Passem als ulls. Moltes vegades l'únic que vull en els ulls és donar una mica d'il·luminació i llavors ja perfilar-los. Utilitzo molt aquesta paleta de NYX, no sé si s'apreciarà. És la Bronze Smoky Look Kit. És aquesta d'aquí. Tons marronosos. Tenen un punt de brillantor. I jo moltes vegades el que faig és que em poso aquest d'aquí, el del mig, que és un to molt claret, amb aquest pinzell de Deli Plus, del Mercadona, el de sombra de poni, posa aquí. Una miqueta de producte i només me'l poso a la parpella mòbil. Per la línia de l'aigua inferior utilitzo aquest llapis negre de Sephora en el to 01 Midnight Black, és aquest d'aquí, i simplement també es podria fer amb un no delinear directament o amb un color marró perquè fos menys evident, perquè fos més natural, però a mi m'agrada més, així ben negre. El següent pas ja és arrissar les pestanyes amb un rissador i la màscara de pestanyes jo utilitzaré aquesta de Essence. És la Lash Princess Volume Màscara. És negra. No sé si m'acaba d'agradar o no, perquè m'agrada l'efecte que deixa, però trobo que triga una miqueta en assecar-se i alguna vegada m'acabo tacant la parpella perquè obro massa els ulls, potser. La màscara de pestanyes té aquesta forma així, no sé si s'aprecia gaire. Fa com panxa per baix, és més o menys recta de dalt i fa força panxa a baix. I ja per últim, les celles. Jo tinc unes celles poc poblades, més aviat finetes. No soc de marcar-les gaire, però he trobat aquest llapis de Kiko. És en el to 02. Per un costat té el llapis, no té gaire punta. Per un costat és el llapis
I per l'altre costat té aquesta mena de gopilló. I a més el paquet venia amb una maquineta per fer punta. Trobo molt pràctic, perquè és molt finet i les maquinetes normals no van gaire bé. Simplement marco una miqueta on tingui menys pèl. No tinc calbes com a tal, però m'agrada marcar una miqueta. No gaire, perquè no m'agrada que em quedin molt marcades. I amb la part del copilló, aquest que té a darrere, doncs les acabo de pentinar. Pels llavis el que faré serà posar-me simplement aquest cacau de Pixi que venia a la Birchbox, que us vaig ensenyar fa unes setmanes, la de març. Deixa un to rosadet, el que passa és que trobo que em marca molt les palletes que tinc en el llavi, els tinc molt tallats, trobo que això m'ho marca molt, encara que me'ls he hidratat abans de començar a maquillar-me, però... I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, si és així, doneu-li a m'agrada. Si voleu que us gravi la meva rutina capilar o la rutina facial de matí, deixeu-me baix a comentaris, subscriviu-vos al botonet que hi ha aquí baix de color vermell i fins al pròxim vídeo. Adeu!